Ara el que cal és que tot recomenci. Els pollancres i els tells a la vora del riu i les flors al jardí d'hivern. Els homes que treballen fora vila i les cases incertes del Raval. Les dones i els infants, el soroll del carrer i del de les fàbriques i l'aigua sota el pont. Els que van i els que venen i els que no van ni venen. Ara el que cal és que tot recomenci. La veu i el gest, on no hi ha veu ni gest. Els camins que no menen enlloc i la incertesa del vent. El que encara no hem dit i el que encara no hem pensat. El que voldríem i el que no voldríem. El que és vell i llunyà i el que és pròxim i obscur. Ara el que cal és que tot recomenci, ben certament. El que més cal és l'esforç de recomençar, un cop més encara. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes, ha de dir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la meva barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre, serem cinc. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada, serem 500, serem 1.000, perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Tornar és renunciar a un camí fet d'etcèteres i agafar-ne un de nou, sense dubtar. Tornar és deixar el negre, la foscor, el gris, la teranyina de la boira i de l'ofec. Tornar és adonar-se que al final tot es reinventa i que la llum més ínfima pot ser un petit paradís.